Avui es compleixen 2 anys de les eleccions al Parlament de Catalunya i hem arribat, per tant, a l'equador de la legislatura. Una legislatura que ja podem afirmar que ha estat marcada pel paper determinant que li van atorgar els resultats electorals a Esquerra Republicana, que un cop més es va convertir en l'àrbitre del Parlament. Aquest fet va comportar que la resta de formacions haguessin de fer marxa enrere en la seva voluntat d'aturar el debat independentista, per poder comptar amb el suport dels republicans. Aquesta legislatura ha comportat el desplegament i l'aplicació de la llei del cinema, aprovada a iniciativa d'Esquerra fa 3 anys. Ei! Cada dia que passa, els efectes de la vaig al cine d'aquí al costat, que fan una pel·li subtitulada en català. Ja que de forma progressiva s'està avançant cap als resultats que pretenia, assolir el 50% de presència del català en les pel·lícules projectades. Tia, Aquests després 2 et anys s'ha truco. seguit apostant clarament per Petons. fomentar el lloguer entre la gent més jove. La pressió dels republicans ha aconseguit la transferència dels recursos de la renda bàsica Ei, vens a buscar les cartes, no? programa Sí, gestionat. perquè volia veure el que passa a Catalunya i Milers de allà. joves s'han beneficiat d'aquestes polítiques que havien comportat molts problemes quan les gestionava directament l'estat espanyol. Les previsions meteorològiques per als I tu pròxims què tal, dies la uni? anuncien Molt bé. una important Sí? davallada Sí, de sí, les ja acabo. Ara fan allò de fer les classes en català, no? Sí, però quina puta Una que m'he borratxa tota que la carrera s'instal·larà a així. prop de les I illes tu que deies Balears que els serà polítics la no que farien portarà res. un nou episodi Poca de cosa. Si Sí, la és condició molt guapa. meteorològica Sí, t'agrada? canvia Sí, sí. entre avui És que he quedat. Ja es nota. Ara En un altre ordre de t'explico. coses, la mobilització territorial i el paper determinant d'Esquerra va evitar que Ascó hagués d'acollir el cementiri nuclear. El govern espanyol ha hagut de fer marxa enrere en una lluita que ha recordat la victòria assolida anys enrere, al frenar el transvasament de l'Ebre, conegut com a Plan Hidrológico Nacional. Finalment ja hi ha data oficial pel referèndum d'independència de Catalunya. Els bons resultats que va assolir Esquerra i la pressió constant que ha dut a terme des d'aquell dia han provocat que els principals partits catalans no hagin tingut més remei que accedir a una consulta a la ciutadania. Joan Puigcercós, president d'Esquerra, s'ha mostrat feliç i esperançat de que ara el futur depengui dels catalans i catalanes.